Prop de 100 militants i simpatitzants de Convergència Democràtica s'han trobat aquest dissabte al patronat de Sant Antoni de Vilamajor. Era la trobada comarcal que el partit organitza arreu del país per preparar la Convenció Nacional que es farà el 17 i 18 de juliol amb el doble objectiu de refundar Convergència Democràtica i guanyar les eleccions plebiscitàries del 27 de setembre. El conseller Santí Vila, amb arrels a Granollers, ha estat el convidat a Estrella. Bé, Convergència Democràtica de Catalunya estem immersos, com moltes altres formacions polítiques, en un procés per aconseguir que Catalunya disposi d'un estat propi, en definitiva que accedeixi a una llibertat plena, amb una capacitat d'autogovern absoluta, i en aquest sentit, aquest moment fundacional que estem vivint doncs requereix eh, del concurs de la participació activa de tothom. És una jornada per mobilitzar els nostres conciutadans a favor d'aquesta idea. Per això els militants han fet propostes i suggeriments que es recolliran a la Convenció Nacional, d'on surti el programa electoral pel 27 de setembre. És una manera també de poder fer participar la gent, de permetre que cadascú digui la seva i, per tant, eh, fer una cosa molt més oberta a la societat i, per, i eh, en funció també de buscar eh, guanyar les eleccions del 27 i que siguin eh, plebiscitaris total. La campanya de Convergència es titula Benvinguts al futur i pretén sumar noves adhesions al procés sobiranista cap a la independència.